hem detectat que Hisenda se preocupa per tu o la Seguretat Social se preocupa per tu en el moment que guanyes més d'aquests 9.000, 8.700 euros. Val? I si no un cas, el que vos vas dir l'altre dia, la meva companya, la meva dona, ella ha estat treballant donant formació. Torno a repetir, no estem parlant de res il·legal, és una figura que existeix però que hi ha un buit il·legal que no ha fet formació i l'únic que fa és, quan acaba la formació, ella presenta una factura amb IVA, no perquè està exenta de formació, però amb una retenció del 15%. I diu, no, és que Hisenda no s'entera. No, Hisenda s'entera. Quan arriba la declaració de la renda, a Maria li neix aquests cursets, però com ella ha declarat a Hisenda, ha fet la retenció del 15%, l'associació li ha fet la retenció del 15%, Hisenda considera que està tot correcte, guanya menys dels 8.700 euros i tan feliços. No estem dient que Hisenda no s'entén, no, és que Hisenda te l'envia l'esborrany i ja apareix això. Així vos poso dos enllaços per a que mireu un poquet més el tema de les associacions. A veure, la cooperativa perfecta, però si nosaltres el que volem és que si per arribar així i on necessitem ajuda és així, tal vegada mitjançant aquesta ferramenta podem ajudar a l'inici. Vosaltres ja veureu, ara quan doneu iniciativa emprenedora, quan vos expliquen la seguretat social i tot això, ja veureu que això és diners sí, diners sí, diners sí. Això el que nosaltres volem és donar-vos una idea de coses que podeu fer sense i sí. Si després ja el negoci funciona i les coses van bé, perfecte, vinga cooperativa, enhorabona, i vinga a fer-ho tot donant-nos d'alta en la seguretat social com a treballadors ordinaris o com a règim d'autònoms. Jo és que crec que avui per avui és l'única eixida, que el rector, que torna a dir, no és il·legal. O sigui que aquesta podria ser una alternativa que podríeu tindre. I això és tot el que vos volia contar avui. Que necessiteu qualsevol cosa més, teniu... A veure, tu vas tindre l'altre dia mitja hora que te vas tirar a la pàgina, al blog i no vas trobar on estava això. Això està tot penjat, m'imagino, a l'agenda del casal. No ho tenim penjat, però ho podem... No, però sí que crec que sí que tens el vincle per a la pàgina que jo vaig obrir de... Sí. Pues a la pàgina està tot... En la pàgina està tot... Cert. Val? Ho ficarem en apartat de recursos i tal, això més visibles. I ahí podeu, o sigui, i tot el que necessiteu, si necessiteu... L'altre dia ells van posar... Me van enviar un correu, un dubte que teníeu. Per a mi serà un plaer, si necessiteu plans d'empresa, plans de... Jo no sé molt més que el que pugueu saber vosaltres quan vos fiqueu. Perquè que ningú us diga mentides, És molt difícil saber tota la llei fiscal, tota la llei de la seguretat social, tota la llei laboral, a més portar un negoci, també tot té solució, hi ha gestories que vos poden fer tota la paperassa, però hi ha coses que no poden fer les gestories, que és tindre la idea i tindre com voleu muntar l'empresa. Jo sé, a veure, a mi m'agradaria poder estar davant vosaltres i donar-vos el que voleu, que és la vareta màgica per a tots els dubtes que teniu, però per a mi ja és un èxit i vull dir-vos que és un èxit veure a gent com a vosaltres que teniu una idea i que si no és com una cooperativa o com així o com allà o per a deixar al calaix voleu ficar-la en marxa. Això per a mi ja és un èxit. O sigui que vosaltres endavant i
i que isca tot com a tinga que sí. I si no és bé, no passa res, s'aprenen de les coses. Jo vaig obrir un negoci, me va anar fatal, no va durar ni 6 mesos. Després vaig estar en l'empresa privada, 10 anys, fatal, vaig acabar per la porta de darrere. Ara estic de professor, m'agrada moltíssim, però segurament eixiré també per la porta de darrere. Què portarà el futur? Doncs no ho sé. No ho sé, però que ahí hem d'estar i que si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. Val? O sigui que... I després, pues, i això sí que pots tallar, quan tots tingueu la cooperativa i això, pues a saco paco i a llevar-li clients a la resta i fora. Val? Doncs vinga, qualsevol cosa que necessiteu, ja sabeu, i si no podeu contactar amb Raül i Raül ja... Tu tens un correu? Sí, jo el que tinc és universofol@yahoo.es. Universo Fol, F-O-L. No, és de Yahoo. @yahoo.es. Universo Fol. Fol és que dona formació i orientació laboral. Universo és que me va explicar esa guachada. ¿Vale? universofol@yahoo.es. Qualsevol cosa que necessiteu. També escric a un blog, però és molt dedicat a temes laborals i hi ha vegades que entenc que és difícil d'entendre perquè el llenguatge... ¿Está en el blog o está en la...? Este está en el blog, en la parte derecha tengo 3 vínculos. Uno de ellos es taller práctico de montar una cooperativa. Pinchas ahí y te va directo ahí, ¿vale? En uno de los 3 pinchas y te va. Si no lo localizas, que es fácil porque el otro día le pasó a ella y lo entiendo, me mandas un correo y te remito a la página donde están todas las sesiones que hemos realizado. ¿Vale? Pues vale. Que tingueu bon cap de setmana, no penseu molt. Quiero hacer un comentario, porque a mí me hace mucha ilusión que nosotros también hemos llegado a la misma conclusión con el tema de asociación y tal. Sí. Porque, bueno, mis socios, nosotros ya llevamos desde 2006 como empresa. Ah, muy bien. Como sociedad civil, ¿vale? Sociedad civil. Porque somos dos, ¿no? Sí. También, ¿no? Y la verdad es que muchísimas veces pues la gente dice, ay, que no sois cooperativa, y Pere, que ha trabajado muchísimos años, 13 años en cooperativas, sabe perfectamente que es una cooperativa, pero claro, y me dice constantemente, pues tienes que decir que somos mucho más valientes, porque nosotros, como sociedad civil, correspondes como autónomo con tu patrimonio presente y futuro. Todo. Y claro, es que estamos luchando mucho más, y eso que en aquel momento que nos montamos, pues no había tercera persona implicada en el proyecto. Que es lo mismo que es lo que pasa muchísimas veces, ¿no? Que es que 3 es ya un reto, ¿no? Que 3 es tres personas multitud. Con la misma inquietud, ¿eh? Es que no es que haya alguien que conoces o tal, es que implicada, que tienes que dar una parte de ti, ¿no? Y claro, pues... El otro día hablábamos de la necesidad, o sea, si determinamos que en nuestra empresa falta algo, hay que buscarse socios. Claro. ¿Vale? Pero ojo con los socios. Es que, a ver, y en esto coincido plenamente contigo, si ya tenemos dudas a veces de nosotros mismos, con una segunda persona no te quiero contar, con 3 personas, tal. Pero lo importante, y en eso incido igual que ella, es independiente la forma jurídica que tengáis. Si tenéis una idea, intentad llevarla adelante. Pero bueno, ya te digo que llevamos ya prácticamente el quinto año ahora, pero aún así estamos pensando en convertirlo ahora en una forma más cooperativa, precisamente por varias razones. Por un lado, casi el valor es que tiene
Sí. que estamos en un momento que eso es importante.